Novament, el ple d'aquest passat dimarts 21 de juliol va començar recordant altra vegada les víctimes de violència de gènere del passat mes de juny. Un dels punts que volem destacar d'aquest darrer ple municipal és l'aprovació de la moció presentada per la CUP, que té com a objectiu la revisió de la nomenclatura, simbologia i títols honoraris de Manlleu, dedicats a personatges franquistes, feixistes i militaristes. La moció va ser aprovada per pràcticament la totalitat dels grups municipals del ple, a excepció del PSC, que es va abstenir. Entre les altres mesures, inclou la retirada del nom del carrer on estem gravant aquest vídeo, el carrer Casanova Estona. Josep Casanova Estona va ser alcalde de Manlleu durant la dictadura de Primo de Rivera i posteriorment va ser el primer alcalde del règim franquista a la nostra ciutat, substituint el govern democràtic i legítim republicà. La moció també contempla el canvi de nomenclatura relacionada a Juan Vázquez de Mella i a Valerià Weiler i la retirada dels títols de fills adoptius de Manlleu a Manuel González Garriga i el mateix Valerià Weiler. Pel que fa al canvi de nomenclatura, la CUP vam apostar per la creació d'un procés participatiu que tingués en compte l'opinió del veïnat a l'hora de triar el futur nom dels carrers afectats. Tanmateix, la moció també exigeix el compromís de l'Ajuntament de Manlleu per tal de facilitar l'adaptació dels veïns i veïnes a la nova nomenclatura. Un altre dels punts importants que es va debatre al ple va ser una modificació de crèdit per destinar 309.547 euros a adequar la nova biblioteca a l'edifici del BBVA de Manlleu. La intervenció de la CUP va constar de 3 reflexions. Una primera on vàrem destacar el paper importantíssim que té la biblioteca per a una població com Manlleu, així com la necessitat urgent de tenir una nova biblioteca en condicions per desenvolupar-hi totes les tasques que Manlleu necessita. En segon lloc, vàrem exposar la nostra discrepància amb la política de desnonaments del BBVA, així com que és un banc que inverteix en empreses armamentístiques. I com a tercera reflexió, vàrem expressar dubtes i preocupacions sobre el contracte signat al maig del 2014, en el qual no es blinda la continuïtat del projecte de la biblioteca més enllà dels 5 anys. Creiem que si s'inverteixen diners públics cal assegurar-ne el futur i que aquesta acabarà sent municipal i no deixar-ho a la bona voluntat de les parts sense que estigui per escrit. També vàrem mostrar discrepàncies amb el fet que el nom hagi de ser Biblioteca BBVA, amb algun possible afegit. També cal destacar el punt referent al Manlleu Connecta. Actualment, Manlleu Connecta és una xarxa de banda ampla que dona un servei públic de connexió a internet des de l'Ajuntament. Les lleis de la competència europea no permeten aquest model de servei i s'ha de canviar. Les alternatives són vàries i des de la CUP volem assegurar que aquestes mantinguin la filosofia de donar un servei públic i des de l'administració. En aquest sentit, el ple va aprovar la desafecció de les instal·lacions, que és el primer pas cap a un canvi de model del servei. El nostre vot va ser en contra, perquè demanaven que aquesta qüestió es continués discutint en els següents plens, i no s'ha contemplat. Tot i això, el tema no està tancat, i la CUP seguirem atents al procés i als criteris de com es continuarà donant el servei de connexió d'internet a Manlleu. Al torn de pregs i preguntes, vàrem explicar que el dimarts 30 de juny la policia municipal va fer identificacions a persones de la plataforma d'afectats per les hipoteques que estaven fent una acció a la seu del BBVA de Manlleu, en una jornada d'accions similars arreu del territori per reivindicar que el banc negociï solucions de mínims amb la PA. Creiem que el compromís contra els desnonaments d'un ajuntament també passa per no enviar la policia municipal a identificar persones que estan fent accions pacífiques i exemplars en defensa de l'habitatge. Hem de lamentar que la resposta de la regidora de Seguretat Ciutadana va ser una defensa d'aquest tipus d'identificacions a les persones que es manifesten pacíficament.